L'any passat es van retirar molts arbres, aquest any s'ha fet una feina extraordinària, impensable, per quan la Generalitat ha posat uns mitjans mai vistos, i per tant, diguem-ne que arribarem el 15 de juny amb el que és l'esquelet de la prevenció, que és la xarxa bàsica de pistes i de camins neta i amb les franges de prevenció d'incendi de baixa combustibilitat net, i per tant això és, diguem-ne, el primer front de batalla, que és allà on s'han de parar els incendis, està preparat, doncs, perquè els mitjans d'extinció puguin fer-ho. Nosaltres insistim sempre que, independentment de la climatologia que ha fet, independentment de com es preveu l'estiu, tenim una ciutat amb un 40% de massa forestal, amb una presència, diguem-ne, de zona boscosa molt a prop de nuclis urbans, i la ciutat ha d'estar sempre, quan arriba l'estiu, en permanent estat d'alerta. La gent no s'ha de confiar, no ha de baixar mai la guàrdia, i en moments com aquest, on hi ha hagut una nevada que ha afegit més llenya al foc, i mai millor dit, a la ventada de l'any passat, fins al punt de que inclús ha tingut un impacte més fort que la pròpia ventada, doncs és més important que mai que no baixem la guàrdia. Estarà tot recollit allà on és estratègic que estigui recollit, que estigui retirat, que és els camins, les xarxes, les franges de baixa combustibilitat, etc. Arbres tirats al bosc n'hi hauran, sempre hi ha hagut, n'hi ha més, però jo tampoc no voldria exagerar aquest tema. Jo el que sí que voldria remarcar, com ha dit ell, és que si bé en un primer moment, després de la nevada, ens va semblar que els mitjans que s'estaven destinant per part del govern de la Generalitat no eren suficients, sobretot perquè la nevada va tenir un impacte important amb el tema dels talls elèctrics a les zones de la costa, i ens vam sentir en un primer moment una mica, no sé si la paraula hauria de ser abandonats, però sí que potser no es donava prou importància a l'impacte que la nevada havia tingut al parc de Collserola, perquè s'estaven focalitzant més les ajudes en aquells punts que havien tingut un impacte més sobre les persones, que òbviament era necessari també poder actuar. Posteriorment, que l'alcalde també va fer una sèrie de reivindicacions en aquest sentit, va haver-hi una reacció molt positiva. Van arribar i la Generalitat va posar esforços, va posar recursos i empreses professionals, que era el que nosaltres reclamàvem, no tant voluntàries basades en plans d'ocupació, que fan la seva funció, però que no fan la funció que nosaltres necessitem, sinó que el que necessitem són empreses forestals professionals, i aquestes han actuat i han fet una feina, com dèiem, important, que ens permet arribar el 15 de juny amb una situació molt més positiva que la que en un principi vam preveure. Feina que va fer ja d'entrada l'Ajuntament, que volia aprofitar la vinentesa, doncs, per agrair i felicitar, perquè si tots els ajuntaments de Collserola actuessin com ha actuat Sant Cugat, d'altra manera no es luciria el pelo, perquè veritablement és que va incorporar mitjans immediatament, i clar, el que va passar, i d'alguna manera la queixa de l'alcalde Recoder, és que quan van venir els tècnics de Forestal Catalana a llevar a les àrees més afectades, clar, van començar per altres zones, per altres municipis, perquè és que Sant Cugat ja havia resolt les zones més importants. A nosaltres més aviat ens fa pena, més que riure, perquè realment no està justificat aquest retard de cap de les maneres amb un projecte que ha comptat amb el suport de tots els municipis afectats. En el cas de Barcelona, doncs, la negociació hem observat, doncs, que ha estat molt més complicada, però jo diria que ja fa dos anys gairebé que van... El gener del 2009. Doncs imagina, fa un any i mig, diguem-ne, que van presentar solemnament la Generalitat de Catalunya i l'Ajuntament de Barcelona l'acord al que havien arribat per tal de declarar Collserola parc natural. Ha passat un any i mig i encara a hores d'ara no està declarat, ja està en període d'exposició pública, i pel que ens van dir dilluns a la reunió del Consorci del Parc, ara ens diuen que el juliol, el mes de juliol, sortirà el decret.